A Copa Catalunya ensopegada de cantaires Tortosa a casa davant el Castellà per 59 a 67. Una primera meitat per oblidar amb errors en defensa i manca d'idees ofensives. El primer quart va tancar en 14-12, però un segon pèssim on els tortosins només van anotar 7 punts va fer marxar el descans amb 21-39. També va ser protagonista l'actuació arbitral, que va generar polèmiques tant a la grada com a la banqueta i que va acabar amb l'expulsió de l'entrenador tortosí. A la represa, el Cantaires va remuntar la diferència de 18 punts i a falta de 3 minuts el marcador reflectia empat a 59. Però la precipitació i les pèrdues de pilota sentenciaven la derrota dels tortosins, que necessiten corregir errors per enfrontar-se a un rival directe a la propera jornada, el Pia Sabadell. Un partido un poco caótico desde el principio ya y demasiadas pérdidas de balón que al final no nos permitieron jugar lo que deberíamos haber jugado. Muchas pérdidas al final de partido que fueron cruciales. Unas pérdidas que no se puede permitir. Un partido de pocos puntos, cada pérdida es crucial y no se puede permitirlo. Y tenemos que calmarnos y hay que saber hacerlo y hoy no supimos calmarnos y jugar nuestro juego, digamos. Els més destacats del partit van ser Dave King del Cantaires anotant 16 punts i Jordi Navarro del Castellà amb 22. El conjunt tortosí marca les posicions de promoció de descens amb un quàdruple empat a 18 punts amb el Badalona, Molins i Sant Cugat Negre. Lidera aquest grup de Copa Catalunya el Ripollet amb 27 punts, seguit per Badalonès, Alpicat i Santa Coloma.